¡Bermúdez! Bueno. La tonteria. Sí. Bueno. Lo de sempre. Episodi 6, Sí. Fa 10 minuts ho hem xerrat, però encara no ho tenim... Era broma. Mem, Bermúdez, avui mos estrenem amb convidats de fora de Manacor. Visquis a part forana. Visquis a part forana. Sí, senyores. I a més, visc que els jofans, que també m'agrada molt. Sí, a matar. Sí. Jo mato. Després de ser ressaca, pam! Sí, sempre van bé. Sí. I més d'una. I d'ahí són uns convidats superguais que s'han sumat a la supertendència de les Smash Burgers, però amb un giro ben xulo i ben bandarra. Ells són... Porcades! Bueno! Estem bé. Estem volent de demanar perdó perquè vosaltres veniu supermudats, superguapos, venimos de la guerra. I nosaltres venim de teatre, del food truck i fem pudor, no? Hem de dir que venim de fer semisamplats, que són millors. Home, sona com molt top, això. Sona molt top, venim de teatre. Venim de teatre, Sí. El teatre vermell mallorquí. Això per nosaltres és a l'horeta. Hi ha gent que diu, sopa, però nosaltres, sopa. Bueno. Porquets i porquetes i ara també vermutes. Vermutes, m'encanta el concepte de vermut. Seria pas que no pot marinar millor. Sí, una salta vermut. No, he de dir, Paco, venim de l'operativa i no em duit una hamburguesa, no em duit res de res, no pot ser. No som un broma. No Bé, això. pot ser. Bueno, també hem de dir que venim amb un cafè des de les 7 del matí. Que bèrbara. Jo ja seria morta. És real, No, és real. La gent fa ayuno intermitente. Nosaltres fem ayuno impertinente. Perquè el mateix són les Interminable. Són les 6, són les 8, són les 10 del vespre. Som junts en l'hora del food truck. Sí. I, tio, són les 5 del matí i no hem menjat res. Sí, és tremendo. Un cafè, un Red Bull, o el que agafam així perquè mos aguanti el cos i... Un darrere l'altre, un Red Bull darrere l'altre. Jo m'ho he esperat de molt mala llet. I a més, si ara m'ho fan venir a gravar un podcast. No. Un Red Bull. En vena. Venga. Aquesta gent s'ha currat a matar. Estamos secos. Estamos secos. Esta frase. Estamos secos. Bueno, mentre n'Ariadna prepara aquell líquid que mos agrada tant i dona tant de bon rotllo. Sí, l'elixir. Però vull dir que és exactament perquè jo no tinc ni idea de vermut, zero. I veig Però encara no tenen patrocinador i el que han de cercar un Claro, patrocinador sí. per aquesta gent, perquè... Sí, només us van notificar que són gràcies. O no? Bien, muy bien. Un gracias. Oh, Pati, niño. Val més seguir aquí. Sí. Però no, s'ha de... M'hauria agradat més en català. Gràcies. Sí, almenys. No necessites. No se pot tenir tot en aquesta vida. Bueno, primer de tot, miam, els noms oficials. Toni Ballador. El primo Alfons Jo ja no tenc nom. i el primo Toni. Vale, i conteu-nos un poquet qui sou vosaltres. Uau. És la pregunta. Nosaltres som els primos, a nosaltres nos Però una van... cosa, sou cosins de bé? Sí. Sí, real. No, n'hi ha un... Ostres! Com te pots fixar, n'hi ha una varietat i una originalitat amb els noms. Són corins. I tot ve de primo, no sé què, primo, no sé quanto, primo, i al final primo. Jo que sé, quan hi ha gent que se diu Sí, primo, primo, tipo sí. això, premo, saps? Ai, molt guai. Primo... Des de sempre som los primos fins 1984. De fet, mos vàrem tenir aposta per estar junts. Ja està. Ah, Ja. que Tu en bé. 10 mesos... Cosins germans. I estàu obligats. Vos ha tocat tu aquí i tu aquí. Ja està. Os ha tocat. La sort és que van sortir tots dos igual de beneits. Exacte. Beneit tu, beneit dos. Aquí les tenia. Vinga, bon aguantar entre vosaltres. Bueno, però això està guai. Molt bé, no sabia. Todos y vermut y porqueades. Portades.
És l'únic moment de silenci que hi ha. M'he apoyat abans i Ja, no sé què l'altre no tenim en Reacció, compte. reacció. Què és això? Què és això de... Normal. És un suig. Lo de poet El abans suc, no? o no? Vull dir, lo de poet... Vermell. Què és això? Perquè jo, si se fas poi, de qualsevol... No és seguidor de por. Bueno, va haver una convidada, no, que no me'n dic igual, que mos va dir que sempre que fas el xin-xin has de mirar els ulls. Si no, són 7 anys de mala sort. No, però ell no entén. Ah, no. Són 7 anys fa el correcte. Ah, Bueno, De corretxer t'ho de parar. Això No haver-m'ho que tapi això. sí. Però això de no apoyar no ho has sentit mai. sí, però és que abans o després, no sé què, jo sí, saps? Abans. Abans i després. Sí. Claro. Que puc i encara no se m'ha oblidat de poder. Qui no Depèn del apoya... dia. En orden de los que no factors. apoya, Sí. nada. Pues, i no, i bàsicament, pues, som els primos, hem estat sempre junts, som uns friquis malalts del menjar, Que bé. És que sempre. nosaltres jo crec que som corint d'en fora, no? Perquè Són fills dins. super friquis. que el menjar dona alegria. De fet, jo sempre dic una cosa, que nostra, les dones beben cervesa en el saló i els homes cuinant. Ai, que guai. És el nostre Sí, això de, territori. això Està molt de bé, feminisme... Com el nostre. No, en sèrio, és un problema. I de fet, de vegades han tingut mogudes, és que no m'ho deixeu mai cuinar, és que no m'ho Ah, jo m'encantaria això, o dir la cuina. És que me sap greu, però no Com tu podem. tot sol, o sigui... No podem. I varen començar i no mos feia por ficar-nos amb això, perquè potser han de fer un cumple, no sé què, no quanto, 60 persones. Al final sempre érem els mateixos. I pim-pam, i passava un gust de fer això, Ja, i és dius, que tio, en el com final hem ficat una penjada de cuinar tot el Sí. dia per tanta gent i no sé què, i què farem? Vale, anem a fer pizzas. Aquí està mona, tens les pizzas, no fa massa. Vinga, no, això, i potser ha començat 3 mesos abans a provar de fer masses i he comprat aquesta massa, he comprat aquesta Massa farina madre, i no sé què, polvo, i ara i faré la galletes. massa madre així, i ara faré una viga, i ara faré no sé què, i he comprat unes... Eren per fer 4 pizzas, Toni, en meu, saps? T'has Era per passar aterrat gust, després passes un gustet i flipes, saps? Ja, Però, ja. però se m'ha anat del boi, saps? Se m'ha anat del boi perquè al final... Dic, Clar. joder, tio. És a dir, el primer intento va ser pizza. Bueno, això és... Ara, Mira, aquí el problema principal d'això és el meu TDAH, que és una cosa inhumana. Soc ultra obsessiu en les coses. Me fic en els projectes o el que sigui, qualsevol cosa, però... A saco Paco. submergit total. Però bestial, i lo primer de tot va ser la paella. Però jo dius? tenia de nou, Per quina feinada, una paella. i vaig començar amb la paella. De sempre, amb sa mamà, sempre, tant son pare com ma mare han estat dues persones que la cuina Pares sempre ha cuiners, estat també. el pare és Que guai. cuiner, ma mare és la típica madona, Mallorquina La de cuina, cuinar i Tot el de cuinar. ficar a la cuina, també. I que en cuina tot. superbé. Exacte. també. Què du això, mamà? Ah, no du res? Això. Algo d'uno. Taula plena de res. Nosaltres hem de confessar que estiu hem intentat fer una paella i no m'ha sortit. Riure van riure. Bueno, Però també la paella- és part... Van riure i patir-lo. Jo no vaig fer res, perquè jo no m'agrada la cuina. Dic, jo m'agrada menjar. Ara, però, si tens... Ell, per exemple, quan cuina i me diu, talla això, no sé què, jo si m'ho una conversació, fa tot el que m'ha dit, sí. Però al final el que ho dic vosaltres, que quan ho fas per passar gust i això, és que no te'n dones compte i no te sap greu si estàs una hora com si n'estàs 5. El problema de la cuina és quan és... O 5 mesos. La seva dona, la Masha, per favor, li pot dir alguna cosa en el teu cosí? I me fa un vídeo, saps? La cuina és petiteta, va començar a fer, i té totes tonteries plenes, de masses diferents, farines diferents, però si hi havia 30 pots en diferents Tan heavy. farines, no sé què, no sé quants, i per favor, digui-li alguna cosa, només t'escolta tu, saps? I no Me vaig presentar, o sigui, el dia que este s'ho va vessar, va ser el dia que vaig presentar que nostra amb una amassadora de 25 quilos, jo, Masha! Al mig del passillo de que nostra,
Bé, com a decoració també pots No, funcionar. jo ho entenc. Además, ja d'apuntalar el pis de lo que pesa això. Anau a fer. És horrible, és un vist així de tot, mira, me morí molt bé. Mentida, primo, lo pitjor no és això. Bueno, és el pitjor. El forn, un forn com aquesta puta taula, i així dalt, de gas, Una cosa, i que té entaparrat en quants un metres balcó fa? que hi caben 3 taules, com aquestes. No, Mare sí, meva. és una moguda que tant per lo bo com per lo dolent, pues és real i està allà. Entonces, i sempre m'ha encantat. Sí. L'any passat, gràcies a... no sé què dir, gràcies a lo que sigui, pues, bé, que sí, gràcies a haver sembrat molt, durant molt de temps, va ser un any a nivell econòmic molt fructífer, i entonces, pues vàrem dir, no, he de fer algo d'això, m'agrada molt el street food, Que guai. mos encanta, sé que podem crear algo molt xulo, i després d'una època molt, molt oscura durant tot el Covid, perquè Ja, és que el Covid va ser feixuig, sent artista va ser molt complicat, i a més na Cala, la meva nina petita, acabava de néixer pràcticament, i que nostra literalment se derrumbava econòmicament, i vaig començar a fer feina per un senyor molt adinerat, molt, que me va canviar la vida. És que és absurd, o sigui, Me va canviar la en vida. comptes de jo no, perquè és ell, i me'l Ja. tenia que creure, saps? I m'envia, és que no som capaç de digerir el que estic visquent, saps? Era bestial. I m'enviava fotos, diu, no l'envies a ningú, però és que te l'he d'enviar perquè és que no m'ho crec, saps? Era Coses bestial. absurds, saps? De ser del mort de fam, que som del mort de fam, i segueixen fent amb un tio que anava amb ell amb helicòptero, saps? Anàvem a Eivissa, Va ser molt bèstia. no sé, Ho vaig convertir un poc en la mà dreta d'un senyor super adinerat, que tenia un problema molt gran. Que tenim els dos bé? No, No, li va costar la salut mental amassar tota aquella fortuna. és que hi ha gent que no ho sap dur, I és a dir, tenia un problema de relacions humanes, i clar, Toni va començar donant-li classes en el seu nen petit de música, Ostres. i jo me'n vaig anar a viure de dilluns a divendres a Eivissa, a la seva mansió, i estàvem allà. Jo vaig començar a guanyar confiança en aquell home, més, i quan va acabar l'estiu me vaig convertir un poc en la seva mà dreta. Que guai. Què passava? Que quan teníem reunions ell. de feina, que eren festes, bàsicament, me deia, Toni, tu vens, tu ets la guitarra, fas el teu show, i tu faràs això. Tu faràs coses. Què passava? Que la gent, els seus clients, superadinerats, començaven a demanar per en Toni. No ven Toni, que duis la guitarra. I n'Àlex va començar... Àlex, ja ho he dit. N'Àlex va començar... Va podar. Por un panòpic. No, va començar a detectar que la seva relació a nivell empresarial era millor si Era més Si tu sana, eres- era més sana i vàrem estar literalment, quan ningú podia volar i ningú podia fer res, vàrem estar literalment fent voltes pel món. Vàrem estar a Dubai, vàrem estar a Maldives, vàrem estar a Suïssa, Qui vàrem te estar... pareix? Per... Sí, no, jo És en plan, flipava. llegada del Covid, perfecte. Sí. Va ser l'època més feixuga de la meva vida, perquè la feina era 24/7, Ja, això sí. era la persona més exigent que he conegut mai en sa vida, però el que jo he après amb aquell home, I el que ara he viscut. Sí, no, que jo claro. he... No, però part, directament era la seva ombra, o sigui, directament Sí. era darrere d'ell tot el I dia. sempre me deia el mateix, sempre me deia, Toni, ets un empresari. Ets un empresari que te cagues de bo, però com que ets artista, només penses Em soca, soca. ja. i Ja no m'ho penses en so cap. I aquí vaig començar a construir el que avui en dia és la punta de l'iceberg, perquè ara mateix estic visquent la punta de l'iceberg de lo que és Porcades, Sí, joder. però hi ha un pla a 10 Però vaya anys, punta, hi ha un pla a 10 anys Està que se me posa la pell de gallina només de pensar que puguem fer una tercera part de lo que està plasmat en el pla, perquè... I que en un primer any hagi tingut aquesta repercussió. Sí, només duis un any en No arriba. Porcades.
No arriba. 15 meros. Han començat aquest estiu, Són- amb els primers Ostres. events a la vila, Sí. i Però jo, de cara... no sé què, no sé quanto. Exacte. Que tot ha començat a part de 2 anys enrere, Sí, sí, sí. rotllo... Ja, home, Anem la Anem a feina que no posar-nos sou. directament en contacte amb la fabricant perquè així mos surti un poc millor no sé què, fer les instal·lacions totes nosaltres, Ja. les certificacions, cercar enginyers, no sé què, fer-lo en el nostre gust, i fent un poc de xanxulleo, que una màquina aquí, que una màquina allà, no sé què, no sé quanto, i després ja, dir, bueno, Ja. pues ja, el que va dir, el que em va dir Antoni, me diu, no l'hem de fer més voltes, vinga, va, perquè si no, no arranquen Clar. mai. És que realment des de fora, però és molt fàcil i és un trull muntar una cosa així, vull dir... És una història crear una marca. Sí. Crear una marca coherent. Que ho miris per on ho miris, no hi hagi forats, és una feina... és abismal, l'esforç. És una feina de malalts, realment. Home, és que jo crec que heu de fer Literal. molta feina. Literal. I ara ho miris per on ho miris, no mos enganxen de penjoc. L'únic que sí que és vera que és important és controlar les finances. Les finances són clave. Però a nivell d'estratègia, el projecte és brutalment sòlid. Molt, molt. Perquè està molt ben parit, s'ha pensat tot en el mil·límetre, en el final no es munta en food truck, el que tu me deies del principi que jo no en tenia quan arrencàvem, no, primo, això no és un food truck, és una marca que va enlaçada en un food truck. Muntar un food truck ho munta tothom, o el compres fet si no tens mal de cap i tens dos bes, o te'l muntes tu, i a més amb aquest tema, el més te pot trobar de lo més pro del món, a lo més Sí. fet i putre del món, que dius, sí, això, tio, són els mobles de la padrina que m'has ficat aquí, saps? No la podia la padrina i estaven explicats, i bueno, tu l'apliques, m'han fet creure, dic, estem collons, això què és? I arranques, ja està, i quan tens més dos bes, pues parles una Ja, part, salta. i fas Però inversions. fent-lo generalitzar com el tema de la marca i no sé què, i això, hòstia, que te vegin, la imatge corporativa, que ets un corporatiu de colors corporatius, no sé què, no sé quanto, que és una experiència, no és un food truck, no són només hamburgueses. No, que I això és... De fet, jo sempre els dic, sempre els dic, oblideu-vos de les burgues. No importen, aquí el que compta és l'experiència i la comunitat. Aquí el que compta és que tu vulguis venir a Porcades perquè Porcades és guai, perquè Porcades te representa. És que I per què t'estira? No, no. Jo ara m'anava a dir que el que transmeteu per xarxes simplement ja és com a... Tio, aquesta gent sempre està en el 100%, en el 180% i estan allà sempre pam, pam, pam. I és superguai. Perquè estimava el projecte. Sí. És a dir, és un projecte que neix de l'altres, I és per l'actitud, l'altres i per la vostra comunitat. l'actitud totalment, jo m'he donat compte, jo som molt vergonyós, i tal, i al final l'actitud i la vergonya no se menja. Després també hi ha... Un ha d'intentar... En el final, cada projecte, cada màquina funciona amb benzina, amb una benzina concreta. I tu has de trobar La teva. quina és la teva Clar. benzina, perquè n'hi ha que són més funcionals i n'hi ha que ho són manco. Aquí ja m'on anem un poc més en el caire, un poc més romàntic del projecte, de per què realment està fonamentat i quina és la base real de Porcades. I en el final, la base de la construcció del projecte ja no només és l'amor per el menjar, per la street food i per el concepte, sinó per la necessitat a un moment donat, quan va néixer na Caleta, na Cala, la meva nina, la menuda, na Cala és autista d'un grau molt alt, és una nina que jo no sé què passarà en na Cala o que no, ara té 3 anys i mig, i això va ser, jo crec que el cop més fort que m'ha donat la vida mai, i va ser com, Toni, tio, cor, el que sigui, vivim molt bé, siguent jo músic en aquest cas, tenim una vida relativament còmoda, estem bé, però ara ja no se tracta de viure ara, se tracta de que na Cala, Ventura, ha de menester alguna cosa. Jo estic literalment obsessionat en crear un macroimperi només per na Cala, únic i exclusivament, i no hi ha benzina més heavy que aquesta. Aquesta. Claro. Totalment. Per això no don, per això no... M'és igual, és com...
focus total, però així, És el teu objectiu. Això sí, quan un projecte és tan gran, això, menys mal que també estàs primo, que tant en quant me diu, tu eres carro, chaval, que te podràs malalt, tu eres carro, He de fer... perquè ara mateix estem a un punt, estem a un impàs. I a part, que si no mos turam també, Sí. com tots dos estiguem així, perquè l'objectiu és per tots el mateix. Jo, en la meva feina que tinc, jo tinc una empresa i amb això me basta. A A part, jo part, tinc una empresa de exacte. fontaneria, calefacció i gas i tot això. Si teniu problemes... I... El primo. Instalaciones al pozo. El primo. I, bueno, amb això, gràcies a Déu o qui sigui, més que res jo. Ai, ai! Hem de dir, estic també me n'he guanyat jo els meus mal de ronyons i fa 7 anys que estic d'autònom tal qual i tinc una feinada i tinc una posició còmoda. És molt guai. Puc elegir la meva feina, tal, igual que ell en el show. Sí, també per sí. Bueno. Té molt cada dia, té tal, i podríem viure molt bé tots dos. Però va estar molt És que una cosa, com ho podeu compaginar tot? No, aquest estiu va estar Perquè és com els dies tenen 24 hores. locura total, ell tot el dia enganxat i jo tot el dia enganxat. A la droga? No, no. En el cafè sí. No, però... Mots saben molt tots els heavy, colors eh? i tots els gust dels monsters. No vi... Ai, cara. Arriba i diu, ara he dut una selecció. I un taronja, Una xata, no? un Una de fresa, un de los no sé què, passion fruit... Mira que posa què? Power sensorial total. Buah, que hòsties. Aquí està de col·locar. Hauríem de fer stories amb això. Pues sí. Hauríem de fer stories. Que vos patrocinin el manco, tio. Sí, Si molt no me tornes a vida quan has de fer la story. Claro. Si no podem fer vídeos ni podem fer... Ja. És que a part d'això, màrqueting i tot això, ho duim vosaltres... Tot, Ell és crac, tot. Però tot ha sortit a vosaltres, el logo... tot ho he fet jo. Era una pregunta Anara i no l'has bana. fet. Anara Però bana. ja vos dic, T'ha arribat un punt de malalt. que va passar el logo, igual, que vaig dir, Toni, has de crear el logo de la teva vida. Vinga, literalment, Céntrate. 24/7, sense aturar, 20 dies. A les 3:30 del matí. Todo, I bo. todo esto. Primo, mi tengo que son no sé cuánto. No sé què no aguanta. 4 milions. Primo, tengo que son no sé cuánto. Una Primo, cosa, tu el quan primo de Doncs compte. la meva dona s'aixeca. Em vaig a dormir una estona. Vinga, Toni, m'hi queda acabat que tinc no sé què. I així, I el primo així dins del llit. Ja torna a ser. Quedaven 2 hores per anar-se'n a... era molt guai. Sí. És molt guai perquè tenia una segona opinió. Quan fas feina en aquest nivell, tan bèstia, tu perds el criteri. Ja. Total i absolutament. Jo no sé quant de logos i quantes tipografies vaig fer, ja no ho sé. Que al final després no hagi integrada més, o hagi Exacte, integrada menys. i està bé tenir una opinió d'una persona que també té gust, d'una persona que entén el projecte, que sent el projecte, Claro. és superimportant, és clave. Al final és tot, i a part que tot s'adú l'extrem, saps? Cartell, primer he mirat un cartell, no sé què, impressora 3D, tal qual, tira-li que me peix. Hem tornat normal. Tira-li que me peix. No és molt fet, però no va... El Montaner, no el Montaner. El Montaner comença per M. El Monsternet. Montaner, no. Però escoltar, hem de xerrar d'això del Montaner aquest, perquè vosaltres entregueu això, En merda? està molt bo, Ara hem de fer un vídeo. està molt Un bo. Montaner. I vos han dit gràcies. Gràcies, sí. Gracias. Oh. Ni un punt, ni un corazón, ni una A veure, hem de fer una Ni història una en castellano, a exclamació. veure si és que no... A lo millor, sí. Amigo. Es que a lo mejor no se entendió. Això. Distribución No me este. entiende, no me entiende. Poden xerrar en francès, no hi ha problema. Com me foreste cara que me No, això és algo important que me fa por, que la gent s'acabi enterant que realment... Nosaltres som un puto fake, som un foraster. puto fake. Son forasters. vale. No som forasters, no ho som. Hombre, millor foraster que no de Malacà. Tu ets un poc més... No! Abierto el cajón de mierda. Perdó, tenc males influències. Tu! Males influències. No. Sí, al final nosaltres Hem nascut aquí. d'ascendència forastera i som castellanoparlantes a que nostra. Mon pare no xerra en mallorquí literal,
Home, I... Però són l'entenen, germans. no? Sí, Perquè així ja sou bueno, sotava. Però, vamos, jo sempre he xerrat amb el Foraster i... Un foraster m'encanta. Sí, bueno, Ho anava a dir, que jo. castellano, que Però- volgueu dir, Home. i va ser començar a fer feina, estava fent feina en un estudi de tatuatges, i després d'estar fent feina amb ell, i me diu, però tu de on ets? Bon on nascut? Mallorca. ¿Y por qué me echas el Foraster? Perquè quiero. Porque estoy acostumbrado. I va començar. No t'entenc. Un hiel. Un hiel. Un hiel. No t'entenc. Un hielo. I no, tio, no me facis això. No t'entenc. No t'entenc. I no t'entenc tot l'estiu fins que en el final vaig començar a xerrar. Pues que bé. Tot això, i mesclava, bueno, feia barbarismes, Però això tot és el món un poc superdivertit. més. Bueno, però està bé. I en el final te lleves la por, igual que potser te la lleves xerrant un anglès o el que sigui, que l'has estudiat en l'escola i un poc més i te lleves aquesta por. Sí, clar. No? I al final pues, ja estic més còmode que pràcticament que en castellà, entre ell i jo xerrant en castellà. Sí, això és... Perquè si ja te queda... Perquè jo en el seu tracte de tant aguanto la deina, no, tio, primo, anem a xerrar en mallorquí, perquè això queda raro. Primo, ¿cómo va la burger? Maldita sea, ¿qué es esto? ¿Esto qué? Maldita sea, se te ha quemado las mascas. Ja. I a més deu ser curiós quan bé, jo estic amb la meva germana, que no ho entenc tampoc, amb una amiga xerra en castellà i ella xerra com jo, però després potser hi ha una tercera persona i entre vosaltres dos xerrau en castellà, vos girau, què tal, no sé què, en català, aquest canvi és... Animal de costum, al final Sí. és això, sempre tenim aquesta inèrcia per ir com a raro, saps? I entre la mateixa colla, normalment solen xerrar tot en castellà. sí. Però n'hi ha qualcun que sempre tota la vida han xerrat en mallorquí i anem canviant, saps? I te quedes així, perquè no faig tot en un i ja està, saps? També molt la sua, al final molt és igual que amb el tema de les faltes, barbarismes, històries, En mallorquí. m'és igual. En mallorquí. Acabam de llançar En mallorquí, si no fa barbarisme, no en mallorquí. És que acabam de llançar un vídeo dels pepinillos. Mallorquins, hem de fer barbarisme, s'ha acabat. Bé, i en el vídeo surten els pepinillos. I no està ben dit, però són Però és pepinillos. que... És cogombre, és Queda molt malament, català. queda No, malament. és molt català. Les pickles, N'hi ha coses Els que... pickles no m'agrada, me fa mania això. Igual que... No, pickles, no. Això Jo en la meva puta vida me menjaré un entrepà. Menjaré un bocadillo. Saps? Bocadillos. El bocata, saps? Ai, un entrepà. No me mereixis. I els sandvitges? Sandwich. És que? Sandvitx. Sandwich. Un bitx. Un Un sandvitx. sandwich en català. Tu, jo ara faig un filar de català i molt mira que està això. Se li tanca la Aleshores, Comença a fer no. Per Sandwich. Hòstia, no l'he escoltat, no l'he escoltat. Mira que tenim una amiga catalana. Jo ara, quan t'arriba el teu TDA, entes coses. Sí. Perquè una de les preguntes que ja l'hem votada, perquè... Perdona, no aturam. Sí, No, molt Para Sí, freno. estoy molt va súper superguai. No, no, sí, sí. Jo, perfecte. Però era com pots córrer, llegir un missatge, contestar... ¡Hola, mi Claro, es que yo estoy como alguien contestar, yo estoy tan motivado, estoy corriendo, no sé qué me encanta. Tal qual. Estava ultra agobiat aquell dia per lo que vos deia antes, estem a un impàs important que ningú sap, però estem a punt de començar una nova etapa Frena. que no diré res, però estem a un punt. Ah, guai. No dius res perquè t'estic frenant, si no hi ha que Bàrbara, però després sí que després hem de fer una exclusió. Sí, Una petita, però Bé, una ja està bé, bandera. no? Una exclusiva. A més així. que aquí, crec que per aquesta zona estarà guai que ho sàpiguen. Però, pues això, que sí, que Ja ho hem entès. exacte. No. Tot el temps en el 200%. Sí. I Ai. sempre he estat un poc així, però no tant com ara.
Vull dir, sempre ho he estat un poc, però antes no. El que passava és que fumava porros i no. Anaves un pa... Anaves en I no, tercera anava quarta, més lento, però Anava ralentit. I anaves a l'al·legia i anaves un poc emmarejat, però... Vale. sí. Ja Amb so ho ralentí, hem aclarit. Sí. Exacte. amb so ralentí no has anat mai. Bueno, xerràvem un pollet d'hamburgueses, no? Sí, sí, sí. Ara ja és hora. No sé si en sobre mal. Sí, jo crec Bueno, que... jo crec Algo. que els hi hem de confessar que la vegada que hem provat les portades, perquè hem provat les portades, Claro, home, és que sí, no? no teníeu la salsa. Ah, jo sí, jo sí. Nosaltres dos, without salsa. Jo vaig ser més viva. Les darreres. Però quina salsa duia? La rosa. Però el dia que vàreu venir, quina Sí, salsa hi havia? era allà al Cudi. Hi havia que cudi mostassa. No, que vareu tenir el food i se vos vaig llevar la salsa. El Cudi, però és que el Cudi no era el Cudi, era Kosovo. Exacte, exacte. El cudi m'ha la gran verbena. Sí, aquesta. Mare de Déu. Però jo vaig fer 2 hores de cola per provar-la. Ells se'n van afluixar, van venir després, ja no hi va la salsa. Ja, he provat la full experience. Quasi 700 burgues aquell vespre. Sí, el Cudi És una barbaritat. Brutal. en qüestió de menys 4 hores. Menys... Sí, trobo. És que és això, són 700 en 4 hores. Hi ha és moments que no m'hi cap més que la part de canto. O sigui, no sap cap de fer. No, tanta que ve de És que... No, és Ja, ja, Ho ja. heu d'inventar, no? Expansión, expansión. No Una torredora de gestos. De moment, hem eliminat les patates. No podem. Bueno, és que en el final, si venen a vosaltres, és per la burger, Què ha no... passat? Què ha passat? L'operativa per construir una hamburguesa de porcades, jo el que vaig fer va ser agafar tot el que hi havia de McDonald's, Burger King, Wendy's, White Manor i White Castle i agafar tot el millor que hi havia, veure com funcionava a nivell operatiu en el mil·límetre i construir una operativa interna de food truck. Ni el professor, tio. Entonces, Sí. vaig dir, no. No. La clave és volar. Per què? Van tenir com una coreo feta. Exacte, perquè en el final, Porcades, en el final, pretén fer competència directa a McDonald's i Burger King. Molt bé. Literal. Recorda't això. Dili el que volies fer, Anna, ara mateix. Dili. Dili. No. Dili. Que nosaltres volíem putejar un peix i dur vos una hamburguesa del McDonald's. I li he dit, no. Ell si li fas del McDonald's... No hagués passat res. Li fotrà. Jo al McDonald's no m'agrada. Tu ets més Team Burger, Jo... si haguessis de triar. Burger King. 100%. Sí, claro, jo- 100%. Jo també. Jo li igual, poso fotre foc en el 100%. McDonald's i en el Burger King. He de Wendy's i reconèixer... en sa mare que no va parir. No m'agrada... Vàrem estar a Wendy's la setmana passada. La Wendy's és Tot de parafernal, superxulos. Wendy's varen fer la Jo no primera conec hamburguesa de Wendy's, la història amb bacon. La van inventar ells. Des de que Wendy's va treure la burger amb bacon, el món sencer va començar a fer burgers amb bacon. Entonces són com un pilar dels fast food. Som pioners. I vàrem estar a Londres i vàrem anar a Wendy's. I mos van... I com va dir, Primo, tu quina vols? Jo demanaré totes les cartes. És que no sé per què... Que demanam? Totes. Una deixada, per favor. Vale, i cada que anem a qualque puesto, aunque sigui, no, això és barat, no te preocupis. 100 euros en burgers. Eren infumables. Què dius? No se podia menjar. És perquè En vam anar sèrio? una hora en poc. Bueno, no era tan poc. Era infumable. Era infumable. No se podia menjar. Dolent, ho miressis per on ho miressis. Ai, quina ràbia. Jolín. Jo em fa molta ràbia. De franquici. El que passa, Ja. el que s'ha d'anar molt és de les franquícies. Plasticoso, no? Sí, i encara me va agradar més que... No, t'ha agradat el vermut, No li doneu més perquè s'anirà com una moixa. Tinc una Perquè... I què avances no te'n veure molt? És que no, fins que no acabi la botella, perquè és tot... Però no és culpa meva. És TDAH. Li dones aigua i se veurà 100 litres d'aigua si li poses damunt la taula. No té fi. No sé quina era la pregunta. Ja, és que no l'he arribat a fer. No, si és que no li he deixat fer feina. Què tal l'experiència de jurat en el Champion aquest de burger?
Ha passat algo? Ai, M'he d'anar un moment per... Amen. Fora de neutralització, així tot. sí. Ara va per... Ara això està lleig. No lo sé. Ja fem per donar un pot de terme. Molt bé. Drama y conflicto. La gasolina de España. Bé, Una experiència més. Si no haguéssim anat també tant de cul, hem anat molt de cul nosaltres, no? és que no És que Com és nosaltres que mos ha ja ho agafat en faig. plena temporada. I hem cobert lo just... complets, Lo perquè just això va perquè per no- enfrontaments, Sí. com una Champions. Nosaltres, enfrontaments complets, n'hem cobert un. De? Quants? Pues, Estem a la semifinal. octavos de final eren 8, no? 8 enfrontaments? Sí. 8, no, menys, no? O- 8 quarts. sí, és 4. Primer van octaus i 4, després 3, quarts. 2, 4, 3, 2, 1. No? Sí, Vuit, quatre. sí, exacte. I, home, hi ha hamburger. Sí, hi ha un munt de persones que fan de jurat. Sí. Moltes. Ah, En vale. sèrio. Foodie Moltes. i tal, I fa- toques aquí, toques allà. I després està la part El digeixes un públic, poc. dels clients, que també és una part important, també. Sí. La moguda i el que està passant és que Mallorca en general no està preparat per fer una competició. A Mallorca hi ha un grapat d'hamburgueseries molt bones, però són molt poques. És que mos podreu després, si voleu, far càmeres. No, en càmeres, no hi ha cap problema. Per És que a nosaltres m'agrada el Molt recomanar? Sí, no, cap problema. Anam molt. Faltaria més. Anam cercant sempre Smash Burger, no sé què a Mallorca, Smash Burger a Madrid, i per totes de seguiu. Mira, Totes de seguiu, totes. No, jo, Hombre, la competencia. la millor burger de No, el Mallorca, que hem fet primer ha estat... M'hem empapat. Sí. a tot. Un moment. Redoble de la tambor. millor burger, la millor Smash Burger de Mallorca està a Cala Major. No. Perdó. La millor és la nostra. Vale, no, un moment. És que saps el que passa? Que hi ha una part d'orgull. I mon en vàrem anar, que no fa ni una setmana que vàrem anar. I veníem de Londres, de tastar lo millor de lo millor, i veníem decebuts. De dir, Bueno, això és el millor. lo que més ho està vetant, coes, unes Unes coes, coses brutals i després, vale. unes Tampoc, coes, i jo deia, no ho entenc. Era bo. I vàrem tornar, i vàrem anar en el puesto aquest, i és un xiringuito superpetit que se diuen Double Smash Burger, the best burgers in town, i és que té super totxo, però Que fa un mes i pico que està... un mes que estan oberts, el local és superpetit, és un tio que des de l'any 2008 està fent el map aquí a Mallorca, va començar d'allà, i mos va posar una burger que quan li van pegar la mosselada li vaig dir, tio, Té el concepte porcades, burger de porc, total, Però- però amb padella, de vedella, i molt simple, molt... feia un poc de patata, com nosaltres, notxa de campanet, però era molt prescuda, era molt semblant, Web xampanat. el gramatge de la carn era prescut, el trimming de la carn era excepcional, compres la carn i la capola ell allà mateix, El dia, molt important. excepcional, en sèrio, va ser Haurem d'anar a provar. excepcional. Arribes allà i el rotllo en el futur nostre, o sigui, té una burger, Una de burger, carta, exacte. doble, després té una veggie i una de pollastre. No sé si tenia una de pollastre. Ni una de pollastre. No, té com uns fingers o alguna així. Ah, sí, és per això. Sí, té com I uns fingers. bon menú, te la para doble perquè al final una simple són un 80-85 grams, més o menys per el que vam veure i vam xerrar i tal, i és un doble formatge amb la seva Simple, salseta. no? És que al final lo simple sempre guanya. I nosaltres que som amants d'això, No hi ha gent que això, que sí, que pape, que no sé què, i tot ferrado per tot. Calla, coño, no. Escolta, aquí... He dit que... Però ell diu lo que hi va, claro. Jo, acabar de menjar una burger i m'he d'anar a dutxar, doncs no. Aquí de formatge, no fa gust. Típic guant negre. No, això no fica de gust. És personal, que ja acaba fins aquí, de formatge. No fa Clàssic. gust, no sé com me l'he de menjar i crec que no li porta a realment una burger i el concepte d'una burger que és menjar algo que sigui assequible de preu, que passi gust de menjar tot i que tingui una qualitat decent i passi gust de menjar. La burger està feta
la burger està construïda des dels seus ciments per cobrir una necessitat concreta. Totalment. I la necessitat de la burger és me'n vaig, agafo un sàndwich, m'ho menys, fàcil, barato, i si pot ser el màxim de qualitat que se pugui, és fantàstic. Sí que és vera que crec que avui en dia hi ha hamburgueses com, per exemple, no sortint de Canostes, de Porcades, que la qualitat és brutalment excepcional, però les nostres burgers són funcionals. Són burgers que De cada dia. el referent que tenim són les hamburgues dels anys 90, que menjàvem nosaltres, que t'anaves a la hamburgueseria del barri i te menjaves una burger i després, pues, si t'anava bé, t'anaves a fer una cervesa i pues, havies sopat. Pum, passava el gust, és una cosa que si tenies poca sort te la feien. Podries anar amb els amics abans de sortir de festa, podries anar amb la família invernins, podries anar... Això, Que li pot agradar a tothom, que passa el això és gust clave. i que tingui una bona qualitat. Jo el que no faria mai seria obrir un restaurant, perquè això no m'encaixa, un restaurant o una hamburgueseria que venguis vosaltres tres i vos gasteu 110 euros. Ja, és que això és una altra. Hi ha bars que se flipen. Aquest és el problema, Que tu perquè- dius, a veure, al final és una simple hamburguesa. No dic que no dugui feina, però Sí. al final lo que vosaltres dois, la vostra hamburguesa és de qualitat i no és que sigui molt cara. No és, És que no... no és saps? pretensiosa. No és pretensiosa, és una burger normal. És vera que són 120 grams de carn perquè han pujat un poc el gramatge, van començar en 75 grams. Sí. Sortien moltes dobles. I A me'l van... més, el tamany, El tamany d'espai era menys venut. el coca era més petit, estava fet més tipus slider. Sí, era un tal, plata diferent. I vam... Hem anat augmentant en gramatge, tot en Porque el general. tamaño importa. El que passa que jo m'agrada molt una burger petita. I Tu ets d'aquest de pitjadetes? m'encanten. No, mini burgers no. Ah, vale. Sliders. En Sliders. plan, que em puguin menjar, sí. Una cosa així. Moment, que tenen talla. I, sí. I cada talla té el seu nom i cada format de burger té el seu nom i tota aquesta història. Nosaltres a la food truck, nosaltres vam apostar per els sliders. Els sliders són un tipus de pa, habitualment de patata, que és un poc més petit i que White Castle, que va ser la primera hamburgueseria de la història en crear una hamburgueseria fast food, el concepte de crear un protocol de feina superràpid, pues va dir, no t'hem puesto. Vaig a intentar fer tots els panets aferrats, fent un matalàs de panets, i eren capaços d'almacenar 2.000 panets més anualment. I entonces nosaltres hem agafat aquest concepte perquè jo m'encanta i a part, quan rebasses la coqueta, aquesta mossegada Clar. és brutal. Que després m'ho van donar compte i que no sabia que això que se diu la cocaterada. Coqueterada. Sí. I van dir, alerta, aquests yanquis tampoc han inventat tanta cosa. Exacte. Que no són tan innovadors. Pedrito. Això era una coqueterada, no ho sé, Pedro no ho sé. mon pare, si s'entera que trec coques terades, No, mon pare, en el principi, No mos deixarà vendre això. fent voltes per fons i deia Pedro, aquestes coques són terades, i les tirava, que clar, són eren terades, no eren bones, Ostres. i quan eren terades, pues, anaven totes a... Coqueta va sortir perfecta, rodoneta, tot per tot igual, no sé què, i de repente aquestes coques així una ferrada en un salt. Sí. I el tot escap. Per damunt de tenir pot negre, el Santo Grial, Sí, és la coqueta. la coca aquesta. Jo crec que el pa també fa És una molt. bona idea. Moltíssim. La gent... Tenir una coqueta feta a mà, literalment, a un forn de 100 anys, en forn de llenya, Ja vaig cada No té color. setmana vaig a cercar no té color. les coques. I m'he quedat mirant el forn, saps? És una passada. És una molt... Enorme, passada. saps? De llenya. És com hipnòtic, eh? Sí. Amb una pedra rodona gegant que No, pots fer voltes no així. hi cap aquí, És però. increïble. No. Bueno, Que nostre La teva sí, puc ficar. Vinga, el pati. I xerrant de porc negre, que ha sortit el tema, és la primera Smash Burger de porc negre, no?
Sí. Totalment, sí. Teniu l'exclusiva. Això també va ser un repte important, perquè al final l'esport és un element delicat. L'esport, en general, és més mal de manejar que la vedella fent hamburgueses Fent smash. i fent smash. I l'hamburguesa de vedella, mentida. Molts d'elements a la cuina, supos que haureu escoltat xerrades, s'ha fet tot mai l'art. No. S'ha fet mai l'art. Nosaltres que m'agrada menjar. El mallar No me la cuina. Els gros tenen millor. és algo que va descobrir un senyor que s'anomia Mallar, d'apellido, de cognom. Cognom, també és raro, és apellido. És Llinatge. apellido. Apellido. Llinatge. Bien, vale, Vale, m'agrada més. llinatge. Que això està en el cafè, està en el pa, està la carn, està tots aquests elements que fan la crostereta aquesta de color dorat, que és el que està més bo, que és el que fa Home, caramelitzat. és el que té el gust umami, és caramelitzat, exacte. La festa que mallar crec. és una mescla entre la corna de la porcella, Uai, boníssim. això és mallar. Sí, És una mescla perfecta, és un equilibri perfecte entre piròlisi i caramelització. Està a punt de cremar-se, però no. Perquè entre la proteïna i els sucres. Exacte, els aminoàcids i les proteïnes creen. Sí, Classe de biologia en zero No, punts, i no? temperatura concreta i tot, eh? Sí, això... Què passa? Aquí, vale, ok. Antonio, acabo de poder pensar. piròlisi. Va dir, ok, totes les peces que funcionen, de vedella, si se sal abans, si no se sal abans, per què passa, com se deshidrata Quina més, feina. manco, aquí no, temperatura, se comença a fondre la grassa externa i la grassa interna de la carn, Sí, sí. i una vegada pues, teníem tot l'espectro, una vegada jo tenia tota aquesta informació, dic, vale, pues vaig a Teoria pràctica. vaig a emplear aquesta mateixa pràctica, aquesta mateixa teoria, però en esport. Vaig començar a estudiar com funcionava l'esport, quines eren les peces més convenients, perquè al final tu crees una combinació de gustos. Hi ha una part més amarga, hi ha una part més dolça, hi ha una part més grassa, hi ha una part més tenra, hi ha una part més seca, i quan crees el blend de la teva carn, has de crear una combinació perfecta perquè l'experiència sigui adequada. Llavors, blend, la mescla de les carns. Exacte, el blend és la mescla de les Sí, blend és triturar, no? Blend. Això és streaming. Bueno, mesclar. Això és streaming. Ah, però blend no és mesclar. El blend és Profe d'inglès, per la favor. mescla de les carns. El blend és les peces que tu emplees per fer allò i després hi ha streaming, que streaming és la mossegada. La mossegada. El tipus de mossegada que tu vulguis, que és amb el gramatge despicat. Bonja, Déu meu. Sí, Escolta, em voleu plantejar d'escriure un llibre? sí, és dir, I espera. escrivint. Ja estic en allò. No, però... S'ha dormit i fa més està I ens Però altre és nom que de missatge. els- Primo, És fantàstic. això van bé o no bé? Ja he dit. Perquè quan no fotografies un Cristo i me diu, jo no vull dir res, però és que això va molt bé. Que bo, per favor. És a dir, tota aquesta feinada, estudis i tal, perquè després la gent disfruti 10 minuts. 10 minuts. Si arriba. Si arriba, perquè Anava a dir. que s'ho ve de porcada tot tres mossegades, tot el Ara- clac. I ara heu tret un repte de velocitat, no? Sí. Bueno, és que Primo, jo aquí va Aquí ser la gent se molt pot morir. Vaig Aquí va ser molt heavy. vaig un poc dolent. El primo de... Primo, no lo cargamos. No lo cargamos. Me'n vaig anar a cercar les cocotes. I les vaig estendre així al mig de fons, que em diuen, però què fas? I ja, ho deixem. I hi havia unes cocotes així, i aquestes, vinga, apartades. Vaig carregar totes i aquestes allà. Hem de fer reto? No te preocupis, tens les coques aquí preparades. Així. I vinga, i fer burgers, i... Senyor, 2 quilos. 2 quilos. Feia 3. 2 quilos, tu cojones. 3 quasi. No. 2 quilos 600, 2 quilos 700. O 3. No ho sabem. No, Allò era... no la vam esperar, però... Va fugir la flapa i jo vaig voler el burger Formatge, i vaig dir... salsa, i hem de posar algo d'alt, És verdad. hem de posar algo d'alt, i vam posar formatge Sí. que hi fos en la remolatge, Formatge rosa. i dic, ja veurem, i jo com les veia que suava, i no feia calor,
Que feia un puta fred, un aire, tio, aquell dia, un bonita fest. Bones I el tio, va, El públic, era el públic que em mirava així. i ja començava a juntar el pan per un costat i la carn per l'altre, i jo dic, no, molt Ficava carregat. el menjar a la I boca. no havia ningú que se cotava per a Li veure si pegaven sortia arcades. pescós. Li pegaven arcades. Ja ho crec. Dios, jo a ma mare menjant Sí, bueno, tu inflado en su pan. A part que quan entres, el que diuen, no? La barrera de carne, que diuen. La barrera de carne, i era així. Però és que se li va notar, perquè va frenant-se. Era així. I va començar a parar. Se camp per salta, i ja pots jugar en estètic, el que vulgui, que te l'has de menjar igual. I començava a menjar aquí, un pot d'aquí, i mos demanava, no sé, li van treure Coca-Cola, li van treure per canviar el gust. No, per canviar el gust, Cero, nosaltres no cero, ai, no, pues no. I li han donat Red Bull. només tenien Red Bull Zero i va començar Red Bull. Què dius? Red Bull. Un drastre, tio, un drastre. Va estar molt guai, va ser molt divertit. Sí, per l'altre, no? No, bueno, ell és un menjador professional. Ells se dediquen a això. Vale. Fet cent i pico de retos. Sí. Als Estats Units ha anat per tot. És un crac. I què li diuen? Ricardito Fit. Ricardito Fit. Fit. Sí. Això, Sí, no, perquè després agafo i se'n va fer cent i pico quilòmetres en la bicicleta. això és tipus un stick, no? Un stick. Sí, exacte. Sí. Ojalà n'estic pogués venir perquè el reto que se va menjar en Ricardito, només s'ho menja en Ricardito, en Stick o en Ivan Food, se diu. Després el reto normal, el de... El resto de los mortals. Burgers i si exacte, el que dèiem en el directe, i si te'l menges, pues, en el temps que toca, pues, te regalam les burgers, te regalam les burgers i la camiseta de vegades. Que guai. Que guai. Sí, per crear un pot d'ambient i tal, i que se gent, pues, n'hi ha gent que menja molt, i t'he quedat flipat. Nosaltres seguim en... No té res a veure amb aquell amb peu d'anyos. No sé si... No, també, sí. Sempre demana, també, Tot tota de la carta. carta. I fa molt, tio. Sí. Jo me faig de valent de demanar tots de carta perquè veig. No, tio, frena. I Molt. comença pum, i dius, l'has de provar totes, però no. A València me tenia rossegant. Vam anar a València a muerte, també. Això va ser tant, d'obrir, Sí, van d'obrir. Ja va ser tant. Va ser el darrer viatge abans d'obrir a Food Truck i vàrem anar, pues, el que deim també del tema de les bones vibracions i això que li dona la gent, no? Vàrem arribar allà, bon, Toni havia xerrat amb alguns també, d'influencers i tot això, amb en Joe Burger Challenge, i va xerrar amb tant, i va reservar per quan fem els viatges i és el que organitza tot. Jo dic, el que tu vulguis, i el tio Jo me dejo llevar. Tots els que van se'l darrere. curra, quasi sempre et veure que resulta pràcticament quasi sempre fem pel meu cumple, sempre que és una festa i tal, i aprofitam, i vàrem anar allà a València i vàrem flipar. De la qualitat de les burgers, de la qualitat del menjar, de la qualitat de servei, increïble, se les fan per tu, d'això i te demanes i no, el que te faci falta. A part de les burgers, hi ha pizzas, també tenim aquest mal, i tal, i comencen tant, i quina farina, i no sé què, i salten i buscaven la farina, i aquests els dos són de tot, tio. Jo m'encanta Pobres arribar a meus, les saps? pizzeries, perquè en Alfonso ho sap sempre, i quan arriba la pizza jo faig així i en Alfonso ja me diu. Ja començarà. I clar, jo ja sé, la farina que emplea, el formatge que emplea, la tomàtica que emplea, la temperatura del forn, els temps que ha tardat, i jo ja estic així, i ja no ho puc evitar. Clar, i si se queda així... Un moment, li comença a demanar. Però és guai perquè això te posa en una posició interessant, perquè de sobte... Hi ha qualcú que sua, no? Sí, no? Però de sobte quasi tots... És com un examen oral. Però al final no per miquis i per... Hòstia, a veure si anem bé fent el que anem, saps? I te mostren, i t'ensenyen, i veus, i no sé què, i és guai. I la pròxima vegada que tornes ja no és el mateix. Ja quan entres per la porta ja, ha vengut el de porcada, ja xerram una estona amb ells. És un ritual. El menjar al final sempre ha estat un ritual per nosaltres, a casa nostra. Sempre. Era com el moment de fugir de tot. De desconnectar. Sí, la música era la meva gran passió
i la meva feina, però el meu hobby sempre va ser el menjar. És la meva via d'escape. Que guai. Que guai. Sí, perquè és el moment que sempre hem vinculat a estar junts, a no sé què, no sé quant, passar les hores, i és molt guai. Sí, Quantes preguntes mos queden? No, no hi hem deixat fer. Això és com un croquis, però... Això és per si mos queda un Sí. moment així. Però no, la veritat que està fluint tot molt. Si mos heu de dir, basta, Vale. callar, ho deis. Va, jo sí, jo ho faré. Sí, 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 sí. Mira, això és guai, això de fer xerratall i queda bé per crear. No, Que no retem. no, és vera. No ditam. No ditam. Bé, No, no després sé que hi hagi un comentari que digui això pot afectar algú i fem... Avui traieran per que he fet de Termana Corent. No, No, que no. Era broma, per cert, era broma. Saps? Sí, saps, sí. Bueno, Te estic... crearàs un club de fans. Mon pare de Corí, o sigui, no no pot dir res, saps? Vale. Aquí tenim apuntat que és veritat que vosaltres assistiu molt a festivals i això, així... És bàsic en el logo feina. Sí. I a veure si teniu pensat, si però no una idea, de fer un festival per orquedes. Mira, de dins de totes les ramificacions que té aquest projecte, n'hi ha una que no se diu Porcades, però hi ha una necessitat imperiosa a Mallorca perquè la gent té food trucks i les té al carrer. La gent no sap on ha de fotre el seu food truck. I legalment no els pot tenir al carrer. Tu has de tenir un pàrquing, has de pagar el teu pàrquing, has de tenir corrent, perquè tu tens matèria prima, fresca de dins, és bastant més complex del que pareix. Hi ha una necessitat imperiosa de crear un puesto en el qual els food trucks puguin estar aparcats i d'aquí, pues, evidentment, d'una necessitat sempre se pot treure un profit interessant. Entonces, sí que hi ha una part del projecte, una ramificació del projecte que contempla un poquet solventar aquest problema i aprofitar per crear un lloc on sempre hi hagi... Que se pugui veure d'aquesta cultura. Sí, que se pugui viure la cultura cada cap de setmana, que hi hagi activitats, que hi hagi directe, que hi hagi... Què? No, que t'he d'anar frenant perquè si no et molles. Sí, no ho puc dir, no ho puc dir. Bé, hi ha qualque cosa. Hi ha coses pensades. Molt xulo, Que guai. molt xulo i Molt bé. molt vinculat amb això. Estem xerrant d'un pressupost Brutal, no? Estratosfèric. que jo me'n record, me'n vaig anar a tocar a porta abans de tenir res, abans de començar l'estiu, teníem un vídeo promo i clar, ja me'n vaig enviar el vídeo promo i me'n vaig a tal i vaig tocar a porta i vaig seure allà amb el dueño d'un tal concret i li vaig dir, vull fer això. I l'home me deia, molt bé, No veus la cartera? I bueno, no, en el final de tot se treu profit, sempre. I del fet de ser un descerebrat, a vegades també se treu profit. I en el final, jo tinc una relació fantàstica amb aquesta persona i jo crec que en el final acabarem fent feina junts. Que guai. Només és qüestió de temps. Els projectes han de créixer de forma relativament orgànica i sí que és vera que estem a un punt en el qual, pues, si... Però era un moment molt... És que no se li pot dir verd, saps? No era ni verd, era una llavor. Era una llavor. Era res i ja estava... Era una llavor. La potada de la pilota ja però ben lluny, saps? Però bueno, jo havia de construir tot el pla i havia de tocar porta per veure una reacció, per veure si realment... Home, clar, és que aquí no risc que no pisqui, al final. No, ni de les majors venitures s'escolten bones idees, saps? Sí, pues això és vera. És això, i pensant en tothom, pensant en, ostres, pues, potser el que dius no, però potser si el tires per aquí, o, ostres, pues jo m'agradaria més la idea per aquí. Al final escoltes a la gent i sempre per profit. Jo n'exprimo en play de filtro, en moltes ocasions, en moltes, perquè és complex. Com de part racional. Sí, exacte. És tota la vida que el reny, tota la vida. És vera. Que podríem contar històries tan certes. Espera, perquè...
Després mos contaran la seva Sí, exacte. èpica. Vale? Bueno, ara nosaltres sempre als nostres convidats els feim unes preguntes fàcils, però que no s'ha de pensar la resposta. Pregunta ràpida. Pum! Això Vale? és per conèixer-vos millor a vosaltres, no com a empresaris. Exacte. No recordo el meu psicòleg, el meu psicòleg. Vale? Venga, le damos. Venga, primero. Un dia que estàs baix d'ànims, a què recorreixes? Ana Masha. I tu? Jo, segurament ell. Vale. Menjar preferit? Pizza. No, amb oli. Buah, pan boli. Pan boli, boli pizza i forever, després eh? burger. És que pan boli sempre va bé, Pan boli. Jo sempre menjaria pan boli en formatge, Pan boli, tio. pizza, burger, però és que el pan boli és una perd. Ja. I no vos passa que no podeu acabar? No, sempre una altra llesca, una altra llesca. De fet, m'agrada més menjar llesques petites per si poden no menjar menys que no una de grosses. Vinga, què vos apassiona més? La cuina. No ho sé. Jo crec que Pot ser una mescla de el coses. concepte del menjar, Jo la creativitat. Crear coses. anava a dir això, el concepte del menjar pues, tema que du la creativitat, du la família, dus per sexo bé i juntes-se, saps? I tot això és un concepte. Porcar. Sí, Que guai. realment sí. Somni frustrat? Rockstar. Jo no te sabria dir. Primo de metge. Pensant en ell, no te'n sé. No sé, és veritat que... Bueno, sí t'ho podria dir. Vaig estar fent feina a un estudi de tatuatges i potser sí que m'hagués agradat seguir en aquest camí fins que vaig conèixer aquest camí. Bueno, millor podeu fer una creació d'un tatuatge. Mai se sap. Sí, En el festival ara s'usa molt per a tatuadors. Sí, i a bodes i coses d'això. sí, el que passa és que Algo que me'n faltava. jo tenc Un trac, l'equip de música, el DJ, damunt una altra Vas planta. començar a fer pisos. no funciona. Jo El Primo està amargat, perquè en el principi tot això era un food truck. I me deia, Primo, que no poden dur més coses. No poden dur més coses. som molt Quadrat. cap quadrat en la feina. Clar. I li renyo a tothom, m'és igual. I això, i jo la feina és la feina. I estic super tal, després estic al final, m'estic passant superbé. Ja. Però, és vera que no vegades, però Monta un escenari damunt. Primo, no te creuràs, però he muntat un escenari damunt del food truck. I ell, ai, no sé com. oh, tenc una visió, Primo. Mira la visió, a veure, envia'm un croquis, saps? I al final Ja. és això, però sí. Sí, jo crec que és el tema del tatuador. Que guai. Vinga, una altra. A on vos teletransportaríeu ara mateix? Jo ara m'aniré als Estats Units. A fer una ruta d'aquestes brutals. Buah. Jo crec que és guai anar de viatge amb ells, eh? Jo és que m'encanten els viatges Això que serà un d'aquests projectes paral·lelos. Bueno, és que nosaltres fem Mos- viatges Sí. de menjar hamburgueses. Bàsicament. Nosaltres només fem això. Fem un motel de transport. Bé, si estàs bé aquí, no passa res, no fa falta que te'n vagis. Son más puestos, entonces no te decidir un puesto. Sí que és vera que m'encantaria anar de viatge a menjar, però no sé si a Estats Units, o no sé si a Japó, o no sé si a Menjar oriental. També Japó, segur que Sí, jo puc a Perú. És molt de puestos, molts. Molt bé, molt bé. En què creus fermament? Crec en el magnetisme de les persones. Crec fermament que si tu creus en algo, allò que tu creus se converteix en realitat. Però... Que faig de tot perquè sigui així, no? Sí. jo també me passa un poc amb les energies, no? Som molt intuïtiu en l'energia que me transmeteix la gent i no sé si per sort o per desgràcia no me sol equivocar. Sí, Alfonso té un sexe. I me dona aquesta... Li dic a ell, saps? M'ha donat la pessigada. Però, joder, si pareix...
Ja, que... Per lo bo i per lo que- dolenta. Sí, sí, I, sí. I és així. Hi ha gent que te tractaria com a de loco. T'ha passat? Sí, Perquè sí, sí, jo, a ella sí que li he Perquè no conegut. nos ven nani. Això és la història de la nostra vida. El foraster nostre. El foraster va fora Una porta. màquina total, per cert, Dani, d'aquí li enviem un bèssit. Hello, Dani! Doni, Eres Doni. nostre Jo ja dic enviat Ets de el nom. nostre mèdium. Bé, jo... Ai, No, digues, jo el digues. deia perquè me passa un poquet com tu, que és com que a les persones els hi veig energia. Els hi veig, no? Els hi Sí, sento de energia. seguida, però és instantani. Sí, És pam, tal qual. i de seguida, hòstia, ja sé per on va. Jo tinc una habilitat nul·la per això. Nul·la. Jo me fio de tothom. Vull dir, m'acosta molt, molt, però Desconfia. no sóc capaç, no ho veig. Tot d'una veig. Això és una cosa bona i dolenta. Sí, al però, final. però perquè és molt bon en l'altre, en el sentit aquest de... No, tal, sempre pensa en això, en el sentit de... Jo, si jo no ho faria, perquè te'l fa l'altre. Clar, i això és un concepte romànticament molt interessant i molt guapo, però al final no és així. No. Zero. I jo sé que me passaria exactament igual que ell, si no fos per aquests, no sé, digue-li sentido, energia, tal, de que, i no me sol equivocar per això, i de vegades me fa ràbia, perquè, hòstia, estic jutjant una persona i me puc equivocar com tothom, saps? Sí, després és però vera. també és vera que li dono. Després és vera Li que dono el seu marge, jo saps? sempre li dic a les primes, sempre li dic, jo és molt desconfiat, però és que no és que sigui desconfiat, és que jo sóc increïblement confiat. Que li dones oportunitat a aquesta persona, però jo internament ja m'he generat una barrera. I dius, bueno, te dones oportunitat, no te conec, tens oportunitat com tothom, però alerta, saps? I ja vas amb aquesta... Cuidat. copeta. Vale, Cuidat. Ja no vaig bé. No pots xerrar. Una fàbia. Hòstia, aquí m'heu tocat el punt dèbil, Sí, hi ha moltes. Aquí m'heu tocat el punt dèbil, total. Aquí... Jo he rebat 8. Sempre ho dic. A què? He rebat 8. En sèrio? Claro, és a dir, no he trobat de menjar el dia de demà. Sí, sempre. No, jo això no ho fa. Si jo és que demà no hi haurem. Hi ha moltes i n'hi ha una terrible, però diria que ningú m'estimi. Que ningú m'estimi Està molt bé. és... O sigui, me lleva la sona. Literal. Hombre, és un tema... Ja no l'acceptació, perquè l'acceptació de la gent me toca un peu, directament. M'és igual el que pensin Ni d'allà importa. i el que diguin, és veritat. Però sí, no tenir al voltant de gent que t'estimava, que t'estima, sapiguem més o menys que ets una persona que te porta a pensar gent i tot això, i que tinguis aquesta part de que te donin l'esquena, sí que me pot fer aquesta por, generar aquesta por. No és que pensi en ella directament de dir tinc aquesta d'això, però sí me podria generar aquesta angústia d'això. Pues sí, jo, molt bé. Il·legalitats no fetes. Vale. Passam a una altra. Aquesta no. S'ha de robar una pulsera, un souvenir, no? Sí. Jo no sé nada de lo que me No, què és il·legalitat? A veure. No, però... Se come. No, sempre hem estat molt coherents amb això. Hem estat molt bruts i molt... I si hem fet qualsevol ha estat per... Sense voler. Estat molt cagats. No, o sense ser conscient realment de lo que podria passar. Sempre fem mal. El meu cotxe no té ITV passada. Segur taxi. Arroba Guàrdia Civil. Bueno, si vos donessin 1 milió d'euros ara mateix, que el dia està ara, què faríeu? Invertir en porcades. Jo... Ara quedaré un poc malament, Que com no? Doncs però... A part de fer... Màgica molt bon, mira tots. Jo faria flotar i li fotria foc. No. No. Sí, ajudar a invertir en això, tenir una certa comoditat i una part, sobretot, seria per la caleta. Això segur. Pues sí. 3 coses que vos agradaria fer antes de morir. construir un imperi, com ja he dit antes. Un imperi, això sona molt grandiloquent, val? Però un imperi és algo relativament... No, Un imperi real. gran escala.
M'agradaria molt actuar davant d'un estadi ple de gent. Me fliparia no escoltar-me cantar perquè hi ha tanta gent que jo no me sento jo mateix. I... És que sabeu el que passa? Que sempre m'ha passat això i és que he tingut molta necessitat. És que pot sonar malament, però ho dic en setmanes cop. I és que tinc quasi tot el que faig a la vida és perquè vull que la gent se'n recordi d'això. No, joder, està molt És bé, això. molt curiós. Quasi mai he fet feina de normal. Sempre ha estat una cosa relacionada amb crear algo que quedi aquí Ja. i que Deixar quan jo me'n penjada. vagi, pues hi hagi moltes coses meves aquí. Entonces, pues m'agradaria ser recordat, no ho sé. Crec que seria la tercera cosa, però és que no sé si realment està bé. I ara ho estic dient-te-lo ràpid, fora pensar, massa. Sí, és però complicat. supos que és més sincer si ho dic així fora pensar. Claro. Molt bé. Sí. Jo som un perfil molt baix, realment. Si tinguem el bàsic i tinguem la meva família coberta i està el que jo vull, realment no m'ho falta. Si de veure tu estiguin bé, no? No Vale. tinc gran d'això de dir... Jo què sé, vull X, no vull ser una rockstar, com li dic a ell. Ara, la meva rockstar, li dic. Llavors, no tinc d'això... Sí, que estigués això còmode, que pogués viatjar, que pogués fer tal, que tingués una llibertat, però tristament és una llibertat econòmica, entre cometes, sempre tinguent una pau interna i ja està. Molt bé, vinga, i la darrera. Paraula random per definir qualcú llet. Que va... Bueno, nosaltres tenim una, però no és per gat. Bé, per ser... És per gat, bueno, sí. I que d'un, va, Per gat ja de vegades diu que no d'un meló, no d'una teada d'un meló sencer. Aquest és també. Sí, tio. Gat va amb moix, va amb pa amb moix. Aquest te dona la mà 2 vegades. No m'he usat tu, tio, ja, no. No sé això. Però és la paraula que tenim molt per un person en general és que eres un cebolla. Cebolla. un cebolla. És cebolla. I si tens un cebolla, mostreu bé o malament? Pot ser un cebolla entranyable. No, exacte. Nosaltres som un cebolla. Sí, no, però sí, totalment. També vaig fer una de les cançons, un dels singles que vaig treure, que era singles, la de Onion Man. Onion Man, que era l'home cebolla, perquè era tribut en això total. Ostres. I sí que és vera que és algo que... I molt guai també en No menjar. seguit ceba, tio, no seguit ceba. Sí. Tots els nens dels nostres col·legues I una bona ceba. Una bona ceba. Era de cebolla. Era de cebolla. Sí, un cebolla, exacte. Bé, i ara mos queden 3 coses. Sí, digues. Tots els nostres convidats fan aquestes 3 coses. La primera és contar-nos quina és la vostra èpica. És a dir, algo que us ha passat, o bé en la food truck, o bé en el vostre dia a dia, o bé en llats, quan vulgueu, que hi heu dit, hola, això és real. Jo ho tinc claríssim. Jo crec que el moment més èpic de la meva vida va ser quan vaig estar vaig ser concursant del Got Talent d'Eslovènia. Jo ja m'havia retirat, jo estava fart, no tenia esperança de triomfar i la meva dona me va dir i me va apuntar en el Got Talent d'Eslovènia, ella és eslovena, en secret. No, va ser molt heavy, però va ser tan heavy que me'n vaig anar allà, vaig ser el primer concursant de la història de la televisió eslovena que venia d'un altre país i me vaig fer ultra famós, vaig quedar subcampió del Got Talent d'allà, t'estic xerrant 2018-2019, Això fa relativament poc. antes del Covid, just antes del Covid, i va ser lo més random i lo més èpic que he viscut mai. Jo me n'anava a Eslovènia i no podia entrar en supermercats, no podia entrar en centres comercials, no podia entrar en restaurants. Era jo en la boleta de pell, Pepe vente pa Alemanya, saps? I veníem a Espanya, a Mallorca, i era com, ara, què és
és normal, com sempre. I me n'anava allà i de torn a mi, me'n recordo dur mon pare i ma mare, i era una cosa, me'n anàvem en el centre comercial i mos feien un corro de gent i no hi havia manera. I crec que això ha estat el més, durant aquest període curt de temps, fins que va arribar gener de 2020, que va començar tot va començar. Sí, pues sí, crec que ha estat el més èpic de la meva vida, crec que sí. Sí, jo no tinc res tan gros com ell, no som un rockstar, però jo un moment que si me quedaria és en el food truck d'aquest moment de començar, que no sabíem tal, i els primers sold outs que vam fer, o el primer festival d'agafar, i me'n recordo que va arribar un moment que me'n vaig pujar, saps? Me'n vaig pujar i vaig dir no sabia què tenia que fer, saps? Hi havia tanta gent, molt mirava en primo, però suant com a animal. No teníem idea de res. I la gent, perdoneu, que espereu, lleu patates, agafava un grapat de patates i li tirava i la gent descoronada, riant, primo, no callo, tirant patates així, la gent, i jo veia, fent patates, i mirava l'Antoni, tio, i i la gent flipant, com dir, estan passant penúries, estan suant com animals aquí, i s'estan xapant de riar, saps? Tio, de què rius? I dic, m'estic passant de puta mare, saps? Al final és molt èpic en aquest sentit, de dir, i quan més canya tenim és quan millor m'ho passam. Jo crec que el moment més èpic a la food truck, crec que va ser el moment en el que en Butxa i en Antàrtic pinxaven damunt del food truck. Va del DJ. Era el Cudi, no? Era Pollens. El Cudi. El Cudi era, quan nosaltres hi vam anar, eren ells dos. Hi havia com a 13.000 persones allà de dins. Era absurd. I vàrem veure, de repente la coa de porcades, 2 hores de coa, amb porc i pel mig, tothom ballant. Amb porc i me van Tothom xatar. beguent. Nosaltres vam sopar d'hora amb porquis. A darrere la food truck. Aquell moment va ser com a pare. Ara mateix acaba de canviar algo, acaba de canviar algo, ja no dins porcades, sinó de dins del model de negoci de street food. Això ja no és un food truck, això és una altra història. A veure, jo he de dir que no havia vist mai un food truck amb 2 DJs damunt, És a dir, això, per jo crec que ho peta. No és conscient, saps? I jo sempre estic cap enfront, saps? I estàs i vas atenent de la gent i intentes segut, perquè, i a part que de vegades n'hi ha gent que li surt el sol, jo no me surt el sol, perquè si no, no sabria fer, perquè no som tal, però bueno, intentes que la gent estigui còmode, fas una rialla, fas no sé què, no sé quant, aunque tinguis pressa, però sempre crec que has d'agafar aquests segons, aunque siguin 3 segons amb aquesta idea, no? Perquè vols que tornin i que estiguin a gust, després de, a lo millor, 1 hora i pico de cua, que de vegades arriba qualcú que ve llança cara de cul així com... I te diuen unes patates. I tu, has fet 1 hora y pico. 1 hora y media pues de métete copa, unas patatas. unas patatas. Es que no tiene nadie más. Vale. Regalar-li un poc de catego, colar les patates, fregir-les, menjar i tornar, saps? És que... I al final és això. I aixecar la vista, saps? I veure una cor enorme de gent ballant, que se'l passa de puta mare, beguent, jiji, jaja, no sé què, no sé quant, tal qual, en sedilla i tal qual, i que venen i arriben després d'una hora i pico i diu, jo no sé què tenia que demanar aquí, saps? Ja primer que has un Cristo. Ja fam una hamburguesa, saps? Que no vinga fam. I això és molt guai, molt guai, molt guai. Que hem de dir que nosaltres coneixem en Pere Mayal. Sí, ha anat a classe en jo tota la Això vida. DJ residente. El nostre novio. Sí. I ara conmigo lo venia, no? Claro. Pero, què fas? Ja, tio. Què fas? Que no vens? Vente pa acá, ven. Ja te veurem. Ja Pixen el cas, està? No, de Bé, la pregunta de... Normalment no, però sempre feim que el darrer convidat deixi una pregunta per al pròxim convidat. conèixer qui és. Està claríssim. Vale? Falta ni pensar-la. Però per alt que no tenim un A veure. Claro. Un musical.
Sí, és prou curta. Que lo que m'ho fa Són dues línies, imagina't la pregunta. Depèn com no m'ho fas És estructura. aquí, vale? Perquè Sí, no. no hi havia. I el psicòleg esportiu. Sí, Ah, vale. molt bé. Sí. M'hauràs Fetes escoltat. deures, fetes Sí. Vinga, vull, Quines coses de la teva vida que depenguin de tu canviaries? Loading. Jo és que ho tenc claríssim el que canviaria de jo mateix, però no sé si és de la meva vida o si és de jo mateix. Bueno, molt lloc. Depèn de tu. A jo m'encantaria... Això sonarà raro, va? Cultura sonarà raro. Després li comentarem a ell. Però m'agradaria ser més feliç. No perquè no ho sigui, Però més encara. perquè som molt passador de pena. Molt, moltíssim, però. I m'agradaria no ser-ho tant. Potser intento un igual que tu. Súper, súper, però. I és algo que m'acompanya dia rere dia, rere dia, rere dia. I és algo que canviaria, però Sí, sí, un poc. una mà. Ja. Jo anava, Una mà a canvi de no passar pena. jo anava a dir un poc més senzill, ser un poc més kamikaze. Ah, En jo. el sentit de... Ja. Ja vaig servir. Sí, ser un poc més kamikaze perquè penso coses 50 Quantes vegades. de fer no, som un passador de pena, i això no sé què, el moment, per exemple, de... Jo què sé, quan me vaig fer autònom a muntar l'empresa, sí, són dies i dies i dies i setmanes sense dormir i no sé què, i dic, joder, prou, tampoc no perds Ja, res, saps? ja. I és la por aquesta sempre tenim aquesta por que és una mentalitat molt espanyola, en el sentit de nosaltres, el fracàs, el que fa com algo negatiu, i realment no és algo negatiu, No, perquè és tu algo has provat. positiu. Sí. I aprens. Si no triomfes, Te aprens. lleves pors, t'agafes experiències, i en el final, als Estats Units o tot això, en els currículums, el que fan és, el primer que posen són les coses que s'han equivocat i els fracassos que han tingut en empreses i en tot això. No sé si has sentit xerrar amb Piqué d'això. No. Té un speech així curtet, molt interessant, que diu exactament el que acabes de dir. Que als Estats Units veuen el fracàs com un home valent perquè ho ha intentat. Exacte. I aquí ho ha intentat, però me la rende Exacte. Perquè no i és un ho fracàs. Exacte. Saps? Aquest bonita que no ha sabut fer-ho, saps? En Piqué té un speech molt xulo d'això, que has escoltat. Sí, bueno, no és res que hagi inventat jo, simplement l'he escoltat a diferents puestos i en el final pues, fas la teva versió un poc com tu creus, però sí que és vera que ser un poc més tirat cap endavant de vegades perquè és vera que m'acosta, sí. Però sí. Bueno, però deixar la pregunta per la pròxima. És la pregunta de porcades. Vinga. Ho fem tots dos junts. Sí, no mos dirà. 1, 2, 3, pa! Quina és la porcada que més t'agrada? Ah, molt bé. Boníssima. Molt bé. Això ja, atenció, anem a dir-ho des d'aquí. En Porqui N'ha vingut Sí. sí. un poc malalt. apareix a festes, apareix allà on sigui i fa una enquesta, sempre és la mateixa i sempre diu el mateix. Quina és la porcada que més t'agrada? Ah, que I si guai. contestes la burger de porcades, t'endús una burger gratis. Que Això, bé. amb una burger gratis, allà on sigui, Atentos! Aquesta informació és hora pura. Ho hem de fer la cova igual, però la burger serà gratis. sí, tenim... Donen la papereta així. Ho tenim enregistrat en un dels vídeos que vàrem anar, això va ser en el mercat medieval de Catapera, i la penya de desastres. En sèrio? Desastres, quina porcada també, al final té un caire molt sensual. Claro. Sí, anava mamada, i clar, hi havia un tio que venia hot dogs així de grossos allà de vora, i és Passa, però un desastre. I a part que vas, és el que xerràvem al principi, hòstia, em fa vergonya, hòstia, no sé què, hòstia, no sé quant, hòstia, tal. Va ser el moment, se va posar d'això, pum, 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 vàrem entrar, i estàvem passant tots dos un gust que flipa, perquè la gent al principi mirava, clar, aquest vestit de porqui, jo en la mòbil, amb un flash així, pegant una llumada, totalment els ulls així, saps?
tancats que no veien una puta i aquests dos beneits, saps? I després ja van entrar en el rotllo, no sé què, no sé quanto, i la gent ja te venia a cercar, ja te venien a cercar. no sé què, no sé quanto, tal, i al final és això, llevar aquesta barrereta, saps? Te fiquen darrere la barra i ja tothom vol fotos i en Porky és un imant. En Porky És molt és guai. un imant. És guai tenir una mascota, Sí. és xulo. Sí, funciona molt bé. Nosaltres molt de varen llevar un pollo de les barreres l'altre dia. Per dins del pop. Ara no ho tornarem a fer. Ah, és vera. Varen fer entrevistes. Sí, és vera, ho vaig veure. Ara és la nostra pregunta. I de fet jo avui he conegut el Pop. Hem passat per davant i No ho coneixia, dic, oh, tio. Ell que està sempre per enmig, saps? I coneix de tan bas i... no ho coneixia. Pues, ja coneixes el pulpo. Pues no sé quant d'any fa que està, però conec de tota la vida. No sé. Sí. Però bueno. I la darrera. La darrera que és un poc més ja... Sentimental. Sentimental. Jo faig la patateta. Que li diríeu en el vostre... Jo. de quan éreu petit. No, saps ara? Que sigui un nen. Que sigui un nen. Jo vaig ser un home petit. Que sigui... Disfrutant al màxim de l'edat que tens, no tenir prejudicis ni en ningú ni que les tinguin en tu, i disfrutant al màxim, no pensant que si ets d'una manera, si ets de l'altra, si l'altre és igual o diferent de tu, i disfrutant al màxim de lo que tens, que això no torna enrere. Això és Viure el moment. viure el moment. I ser un nin, que és el més gran que te pot passar. Pues sí, perquè ara, avui en dia, és com quan ja ets adult, però és que no pots viure el moment. Exacte. O el veiem entre Sempre has amics. d'estar pensant en una cosa que o vendrà després o el que farà que passi això, saps? És com... El veig jo molt, el veig amb uns nins, no? I ell, per també en la qualitat, també el mateix. Ara, ai, nen que s'embruti, ai, nen que s'embruti. Deixa, tio, que s'embruti, saps? Que faci el que em doni la gana, saps? Jo li compro la roba, m'és igual, yes, 50 euros, tio, yes, m'és igual. Deixa que disfruti, que se faci... S'embruti i se faci merda si fa falta, però deixa que disfruti, que sigui un nin. Ai, la roba, no sé què. I passat demà no li anirà bé i l'has de tirar, o el que sigui. Ja està, saps? I xerrant, Superimportant. xerrant precisament d'això de ser un nin, jo era un homenet. Era absolutament repel·lent, perquè era absolutament repel·lent. Jo me'n recordo que va venir un picapedrer que nostre a fer la paret de fora, perquè queia, i jo em ficava anar de fora. Pot Havia de durar tenir molt bé, 6 anys, eh? I em parava de vora d'ells, i com que estava fent el ciment allà amb el cable en la carretilla, i jo li deia, et pot faltar agua, T'imagines? I jo me cago en I a més que menys un al·lot i tot i ¿Cómo saps? va a contestar? Esto se hace con sudor. I jo no vaig creure. Jo era superinútil, no vaig creure, me'n vaig anar a nostre. Li va faltar dir, sudando con más que está seco. ¿qué se hacía con el sudor? Era tan menut. I no, era com un mini homenet. I... Sí, però això també va molt en el caràcter de ton pare que està fent algo tot mal hecho, no està mal hecho. I nosaltres tenim aquest punt també de, en plan conya, no? Però sempre de ficar aquesta puntilla de... no t'estan dando cuenta que lo estás haciendo mal, tonto. És una mescla explosiva. Té un nin enterat i que no té ni idea de res, és explosiu. Sí. I després t'ho creus tot, i tu t'ho creus tot, Clar. i si ets innocent t'ho creus tot. Jo me'n recordo mon pare el dia que em va dir Antonio, tú comes mucha cebolla que te crece el pito. Jo m'ho vaig creure. Jo m'ho vaig creure. I venga. I la cara de los por con la fama. Ya para la ensalada, vale un poquito, venga. Y yo no crecía, Això no va bé, no va bé. Això no creixia. I el dia que vaig descobrir la rima vaig dir, no pot ser, ara. No pot ser, ara. Que el dia de rima va ser cantant. Molt bé. Bueno, esperen que hi heu estat molt ús. Mos ha encantat moltíssim i el que xerràvem abans, estem preparant el nostre petit espai Sí, claro. d'Esport Cauto, les
un dels primers capítols que fem, podríeu venir. Claro. Si me fa gana. Encantats. Ficam tots els Lo que passa és que no podem mesclar vermut i anar manant. No. No. Il·legalitats. No, si bebes no conduzcas. Ponte el cinturó. Pues, molt bé, Pues no? molt bé, moltes Pues gràcies. I Gràcies a vosaltres. Per venir. fins aviat. Salut, salut i vermut. Salut i benvingut. I porcades. I porcades. Oh! Que guai.